És la connexió que tenim entre el vehicle i la marca. Això s'utilitzarà a nivell de postvenda i també la connexió remota del vehicle amb l'usuari, amb el propietari del vehicle. La funció Connect Me el que serveix és que nosaltres a nivell d'un propietari d'un vehicle Mercedes, des de casa, des d'on vulgui, pot accedir a diverses funcions. Una de les funcions és saber a través del teu mòbil quina càrrega de combustible ens queda amb el vehicle. Una altra funció és poder tancar o obrir el cotxe. Una altra funció és limitar o saber exactament que el vehicle, marcar-li una zona d'uns quilòmetres i quan el vehicle surt d'aquesta zona de quilòmetres ens dona un avís volent dir que ha sortit. La veritat és que les funcions són importants i àmplies. Fa uns quants mesos, i depèn quin model, ja fa uns quants anys, que tenim la connexió directa amb l'e-call, amb la marca. És una trucada d'emergència en cas d'accident, que automàticament apretes un botó i com nosaltres tenim que estar connectats lògicament amb el telèfon o amb el vehicle, i és una trucada d'emergència que va directament a la fàbrica i es posa un protocol d'emergència. Des de la trucada a un servei mèdic via helicòpter, qualsevol servei de rescat.